Abans d'acabar l'any, l'àrea d'ocupació de Dinàmic ha presentat algunes de les xifres d'ocupació d'aquest 2019, un bon any en comparació amb els precedents, després d'aconseguir inserir a 380 persones, 42 més que en tot el 2018. Destaca l'inserció de les dones i de la gent major de 50 anys. De la xifra total, 220 són treballadores, mentre que gairebé un 14% dels ocupats són persones que encara al tram final de la seva vida laboral. Són persones que moltes vegades no s'havien plantejat potser incorporar-se al mercat de treball, no? I des de l'àrea, una mica oferint-los doncs, aquest acompanyament, igual que amb persones d'edats més avançades, no? Com comentava ara fa un moment l'Estanis, de vegades ja tiren com la tovallola, no? O simplement no es visualitzen reincorporant-se al mercat laboral. El sector que més mà d'obra reclama a les mates és el de serveis. Un 85% dels ocupats van destinats a aquest àmbit. En canvi, les menors insercions a les indústries detecta un dels reptes a millorar per l'àrea, ja que les empreses del segon sector busquen cobrir les seves vacants a través d'agències de treball temporal. Les empreses, sobretot a nivell de peonatge, necessiten una immediatesa que nosaltres a vegades no podem donar. Llavors, funcionen molt a través de les empreses de treball temporal i per tant, poder no ens arriba tant aquest tipus d'oferta. Potser un dels reptes que tenim també com a servei és donar-nos a conèixer encara més a les indústries que no estan a la ciutat. Penseu que aquest és un servei localitzat a Olot i que potser a vegades encara hi ha empreses que estan més als pobles que veuen lluny aquest servei i que el poden utilitzar. De cares al 2020, l'àrea d'ocupació vol repetir les trobades amb responsables de recursos humans de les diferents empreses per detectar les seves necessitats i millorar la selecció de personal. També han anunciat nous speed datings amb un format multisectorial, sense acotar-se a un sector determinat.